Nou capítol de tensió entre Vilaseca i Salou, en aquest cas per l'aprovació de la modificació del pla urbanístic i de la qual en depèn l'inici d'obres del futur complex d'entreteniment de Hard Rock. Salou acusa Vilaseca i la Generalitat de posar pals a les rodes i d'anar contra els seus interessos. Des de Vilaseca es nega i es parla de petits serrells a resoldre. Els dos alcaldes han parlat davant les càmeres de TAC12. Els escoltarem i també detallarem com ha sorgit el conflicte i d'on venim, Gerard. I a més d'això, com sempre també aquí al Saló de Plens, recollirem la resta de titulars polítics de la setmana al Camp de Tarragona, per exemple, una dimissió al govern de Valls, l'acord pels pressupostos Altafulla o bé el nou calendari per la remodelació del carrer Canyelles de Tarragona. Això serà la primera part. A la segona d'aquest Saló de Plens, avui ens visita l'alcalde de Montblanc, Josep Andreu. Amb ell parlarem de la situació complicada que es viu a l'Ajuntament ara que governa en minoria. Cap on camina la capital de la Conca de Barberà? Repetirà com a alcaldable en les eleccions de l'any vinent? Són alguns dels molts interrogants que posarem damunt la taula en aquesta entrevista. Doncs tot això és el que tindrem en aquest Saló de Plens d'aquesta setmana, capítol ja 401. Benvinguts. Sense cap mena de dubte, la qüestió de la setmana ha estat la polèmica que ha esclatat entre Salou i Vilaseca arran de l'aprovació de la modificació del pla director urbanístic del centre recreatiu i turístic on s'hi ha de desenvolupar el complex d'oci de Hard Rock. Ha estat un serial amb diverses entregues i que encara no ha acabat. El tema de la setmana i espai principal d'aquest Saló de Plens és per explicar al detall aquest conflicte entre l'Ajuntament de Salou i el de Vilaseca al voltant del centre recreatiu i turístic. Les modificacions urbanístiques que s'han de fer per la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya han tornat a obrir aquestes discrepàncies entre els dos municipis. Salou acusa Vilaseca i la Generalitat d'anar en contra els seus interessos. La polèmica sortia a la llum dilluns després de la Junta de Portaveus de Salou. Aquí el que tenim és una connivència entre la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Vilaseca per tal que aquest projecte al final no es pugui implantar en els terrenys de Salou i també en els seus, però sobretot en els terrenys de Salou, al·legant una qüestió de modificació dels estatuts que el que pretenen en realitat és allargar al màxim possible aquesta situació sabent que estan incomplint de forma molt greu també l'acord plenari de l'Ajuntament de Vilaseca, com també el tenim nosaltres, el 2013 per aprovar la reforma dels estatuts. Així de clar i de contundent parlava dilluns l'alcalde de Salou, fent referència a aquests obstacles de Vilaseca i la Generalitat. Quina va ser la resposta des de l'altre costat? Doncs el Batlle Vilaseca va dir a TAC12 que no entén aquest conflicte. De fet, manté que la modificació fiscal amb Salou fins i tot hi surt guanyant. Per donar compliment a la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, s'ha hagut de reformular una part del planejament urbanístic del projecte de Hard Rock i això és el que ha provocat el daltabaix entre Salou i Vilaseca. La sentència constatava que el gruix dels espais lliures i d'equipaments del complex d'oci estaven en zona de risc químic i que això s'havia de canviar. Les hectàrees afectades són vilassecanes, 40 hectàrees que hauran d'acollir sobretot serveis mediambientals i de mobilitat, com ara carreteres. A més, Vilaseca aporta 10 hectàrees més fora de l'àmbit del Consorci per donar compliment a aquesta sentència. Vilaseca entén que amb aquests canvis ells fan noves aportacions perquè el projecte pugui tirar endavant i que, per tant, hi ha d'haver un reequilibri. Segons l'acord vigent, pel que ja hi ha fet, com el parc temàtic de Port Aventura, Salou ingressa el 57% de les retribucions fiscals i Vilaseca un 43%. Pels nous projectes, com el de Hard Rock, cadascú percep pel que té dins del seu terme municipal i aquí és on arriba el conflicte. És un pèl contradictori, està a favor del pla director i no vulguem modificar els estatuts, perquè tot va una mica a la vegada. De fet, no seria ni una modificació, seria incorporar els propis acords que hi ha en el pla director. Aquest pla director el que ve a establir, bàsicament, sobretot, ve a establir uns percentatges en l'àmbit del CTI que té a veure amb les superfícies que estan en cada terme municipal i que, de fet, Salou en surt beneficiat respecte a l'acord original, perquè ara la distribució era 57-43 i el CTI estableix una distribució entorn al 59-70 per Salou, 40-33 per Vilaseca.
I tot i així Vila-seca ha estat molt, molt generosa, perquè fora del CTI hi ha 50 hectàrees, que és pràcticament el 30-40% de tot el planejament, que van a compensacions ambientals que estan dins del terme municipal de Vila-seca i fins i tot algunes fora del propi àmbit. Salou s'agafa al punt que pels nous projectes cada municipi ha de percebre pel que hi ha construït els seus terrenys i que, per tant, no cal un nou acord ni modificar els estatuts per aprovar el nou pla urbanístic. Per això demanarà a la Generalitat que convoqui la Junta del Consorci Recreatiu i Turístic per aprovar-lo. Vila-seca, però, diu que caldrà acostar posicions per fer viable la implantació del nou projecte turístic. Jo crec que el que hem de reconduir una mica la situació i atemperar les qüestions, posar-nos en l'acord inicial on estàvem tots i mirar de quina és la fórmula jurídica perquè tothom, tant l'inversor com els diferents ens i organismes, ajuntaments de Salou i Vila-seca, hi puguem estar doncs còmodes, eh? I crec que hauríem d'estar aquí i després la part que és dels tècnics i que determina com s'han de modular aquests acords forma part d'ells. De moment, el govern català ha evitat fer qualsevol tipus de declaració. Simplement s'ha limitat a dir que s'està treballant amb els ajuntaments de Salou i Vila-seca perquè el projecte de Hard Rock tiri endavant. Dues posicions, per tant, ara allunyades, però que històricament s'han hagut d'entendre. Tot va començar el 1989 per facilitar la implantació d'un parc temàtic, l'actual Port Aventura. El 1992 es creava el Consorci Recreatiu i Turístic, un acord que es va renovar el 2012 i que té vigència fins al 2032. Ara fem un petit repàs històric per tenir un context més ampli de com ha anat tot plegat. L'any 1989 s'aprovava la llei sobre centres recreatius i turístics per fer possible la implantació d'un parc temàtic en terrenys de Vila-seca i Salou. Va ser 3 anys més tard quan va néixer el que actualment coneixem com a CRT, el Consorci Recreatiu i Turístic, un organisme a 3 bandes, entre els ara 2 ajuntaments i la Generalitat, per garantir anar tots a una i que hi hagués un repartiment econòmicament equilibrat entre els implicats. Aquí s'estableix que Salou i també Vila-seca rebran tots dos el mateix percentatge d'impostos, un 50%. Aquest acord té vigència durant 20 anys, del 92 al 2012, quan es renova i aquí s'estableixen nous percentatges. Es passa del 50% per a cada municipi al 57% per Salou i un 43% per Vila-seca. En aquest conveni també s'especifica que els ingressos fiscals procedents de qualsevol altre projecte nou s'assignaran íntegrament a l'Ajuntament del terme municipal on es faci aquesta implantació. I aquí és on ara es troben i topen Vila-seca i Salou. Uns consideren que no està justificat reconsiderar aquest aspecte i d'altres defensen que cal un reequilibri atenent les noves servituds creades pel nou pla director. La renovació que es va fer l'any 2012 del Consorci Recreatiu i Turístic té vigència per 10 anys més, és a dir, fins al 2032. Doncs en aquest relat històric, més aviat que tard, hi haurem d'afegir el desenllaç de les actuals discrepàncies. L'alcalde de Salou vol que es resolgui aquesta mateixa setmana amb l'aprovació del nou pla director urbanístic. I en aquesta direcció, tot el consistori en un ple extraordinari va aprovar una declaració institucional perquè no es posi en perill la inversió de Hard Rock. La Junta del Consorci Recreatiu i Turístic es reunirà aquest divendres d'urgència. Ho farà en 2 reunions telemàtiques en 2 punts diferents sobre la taula. En la primera es debatrà incloure una disposició final als estatuts del Consorci i que podria incloure el reequilibri que sol·licitava l'Ajuntament de Vila-seca. En la segona, sol·licitada per Salou, es debatrà l'informe del nou pla urbanístic. Caldrà veure el sentit del vot de tothom i si la Generalitat haurà de fer servir el seu vot de qualitat en cas que els 2 ajuntaments votin en sentit contrari. Salou ja deixa clares les seves intencions. En un ple extraordinari celebrat dimecres, tots els partits van avalar la declaració institucional que reclama l'aprovació immediata del pla director urbanístic per part del CRT. Segons el text aprovat, la demora en l'aprovació del pla posa en perill la inversió del projecte Hard Rock al territori. També desvincula la seva aprovació de la polèmica al voltant del sistema de redistribució fiscal acordat l'any 2012, que diuen no es veurà afectat per la nova ordenació urbanística imposada per la sentència del Tribunal Superior de Justícia de l'any 2020. Per tot això, es manté la posició de Salou de negar-se a canviar els estatuts vigents i s'insta a la Generalitat i a l'Ajuntament de Vila-seca a complir-los. Resulta avui totalment incomprensible que algunes institucions que formen part del Consorci, l'Ajuntament de Vila-seca i la Generalitat, que ja van aprovar el PDU definitivament l'any 2016, abans de la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, ara
ara, en aquests moments, plantegessin modificacions referents a la distribució dels tributs en el pla d'urbanisme, pla director d'urbanisme i en els estatuts. Des de tots els grups municipals de Sol s'ha donat suport a aquesta declaració institucional, apel·lant en les seves intervencions al seny i a la negociació, però això sí, dient que aquesta aprovació del pla director urbanístic no es pot demorar més perquè pot posar en risc la inversió final. I és que l'esperit majoritari de tots els grups presents va ser el de buscar un consens en aquesta qüestió, però sempre vetllant pels interessos de Salou i perquè la normativa vigent garanteixi la inversió projectada. En tot cas, si es decideix canviar els estatuts, si hi haguessin reunions i reunions i se decideixin en aquell moment canviar-los, en cas hauria de ser en detriment dels interessos del nostre municipi. L'inversor necessita seguretat jurídica. I aquesta seguretat ens la dona el marc normatiu actual. I per tant el que tenim que fer és mantindre aquest marc normatiu actual i sense demorar més, perquè no podem demorar més. Necessitem immediatament que s'aprovi el PDU, perquè si no al final marxaran. Tots els grups es van expressar en el mateix sentit en una mostra d'unitat de la capital de la Costa Daurada. Altres titulars de la setmana, canvis inesperats al govern de l'Ajuntament de Valls. Dolors Ferrer perd un dels seus tinents d'alcalde pel que quede de mandat. El regidor de Sostenibilitat, Serveis Ambientals i Medi Natural, Javier Salat, ha renunciat a la seva acta de regidor. Sense més explicacions que una referència a motius personals, Salat ha posat punt final a 3 anys de dedicació. Enrere deixa com a llegat, entre altres, el nou model de bonificacions a la taxa de la brossa per promoure el reciclatge entre la població. Tot i que la decisió ha arribat per sorpresa, Salat ja té relleu. Bàrbara Flores, que ja va exercir de regidora del 2011 al 2019, tornarà al plenari. Flores assumirà les competències de medi natural. Per la seva banda, Martí Barberà gestionarà la recollida d'escombraries, neteja viària i jardineria. Un paquet delicat, tenint en compte que haurà de negociar el nou contracte del servei. I al seu temps, el govern en minoria d'Altafulla negocia el pressupost del 2022 amb diferents grups del consistori. Necessita, com a mínim, el suport de 2 regidors de l'oposició i un d'ells ja el té. Ha arribat un acord amb el PSC a canvi d'incloure propostes de millora a la via pública i avançar amb la residència de gent gran. Unes qüestions que ara aconsegueixen, però que va ser una de les premisses que els va portar a sortir del govern. Encara ha de seguir negociant i buscant suports, però el govern en minoria de l'Eina veu més a prop l'aprovació del pressupost de l'Ajuntament d'Altafulla per aquest 2022. L'equip de Molinera i Muntades ha aconseguit assegurar-se el vot favorable del PSC, donant continuïtat al procés de redacció del projecte de residència per a la gent gran i prioritzant inversions a la via pública, en concret als carrers de Dalt i Pescadors. Precisament inversions que no van arrencar amb la socialista Imma Morales al govern i que van derivar en la seva renúncia. Ara el PSC s'ha fet fort en la negociació. Llavors, les coses de via pública i mobilitat hem aconseguit restituir la nostra posició i, a veure, hem guanyat amb llibertat perquè no ens hem de passar gripaus com es va passar, per exemple, amb el pla parcial del Safranàs. Des de l'Eina s'argumenta que la proposta que està dissenyant també manté les principals línies establertes en el pla de govern fixat a principis de mandat amb PSC i ara. De fet, el govern en minoria necessita i confia poder incloure a l'acord amb els socialistes alguna altra força. Molinera assegura que negocien amb tots els grups i que treballen per incorporar les propostes que els fan arribar. En joc està la governabilitat del municipi. Tant ara com a Junts com al regional adscrit els hem acceptat propostes i alguna proposta alternativa doncs, també està incorporada. Per tant, no veiem motius pel bloqueig més enllà d'interessos partidistes i crec que aquí es veurà doncs, qui vol que Altafulla doncs, tingui un govern que la governi amb uns pressupostos o qui prefereix doncs, que Altafulla estigui aturada perquè d'aquí 14-15 mesos hi ha eleccions. A l'equip de Molinera li queden 2 setmanes per lligar el suport necessari per aprovar els pressupostos d'enguany. El govern altafullenc espera poder aprovar uns números que rondarien els 8 milions d'euros al ple d'aquest mes de febrer.
Moment ara per explicar diverses obres a la ciutat de Tarragona i comencem per unes que hauran d'esperar, en concret la peatonalització del carrer Canyelles. Tot i estar licitades des del passat mes d'octubre, la manca de pressupost a l'Ajuntament de Tarragona ha obligat a retardar-ne l'adjudicació a l'espera del romanent del 2021. Sí que començaran en les pròximes setmanes els treballs del nou parc inclusiu del carrer Ixart. Tot i que estan licitades des del mes d'octubre i s'esperava que comencessin a inicis d'aquest any, les obres de peatonalització del carrer Canyelles encara trigaran uns mesos a fer-se realitat. Els treballs, que tindran un cost de 400.000 euros i un termini d'execució de 4 mesos un cop començats, hauran d'esperar que el govern municipal conegui el romanent de tresoreria provinent de la liquidació del pressupost de l'any passat. S'espera que aquesta es tanqui a finals d'aquest mes i la intenció del govern és poder aprovar un gran modificatiu de crèdit en un ple extraordinari al març. Per tot això, si el calendari es compleix, els treballs podrien començar com a molt aviat abans de l'estiu. Tot i això, des del govern asseguren que el projecte continua endavant. Les circumstàncies en què estem fan que primer calgui el pas previ de la liquidació del pressupost, cosa que passarà les properes setmanes, el moment a partir del qual podrem procedir a l'adjudicació. Per tant, encara que les obres no es faran d'una manera imminent, sí que es faran en els propers pocs mesos. D'acord? Per ser realistes, aquest és l'escenari que tenim allà. No s'atura el projecte de Canyelles. Les obres que sí que començaran en les pròximes setmanes són les de la instal·lació d'un nou parc infantil a la part alta del carrer Ixart, uns treballs que només estan pendents de la confirmació d'inici per part de l'empresa adjudicatària. Serà llavors quan el consistori habilitarà noves zones d'aparcament de motocicletes al mateix carrer i en altres punts, com la Rambla Vella, per a suplir la cinquantena que es perdran en aquest espai. Per últim, l'altre gran projecte de peatonalització pendent a la ciutat és el del carrer Orosi. Està a l'espera que es conegui l'adjudicació dels projectes a subvencionar pel Pla d'Acció Municipal de la Diputació, que ha d'aportar els 600.000 euros pressupostats. El que ja han començat són les obres de la nova rotonda d'entrada al barri de Bonavista, a la vora del complex esportiu i a l'encreuament amb el camí del Partió. Les millores en aquest espai pretenen dignificar l'entrada al barri, ja que es tracta d'un accés amb molta afluència, especialment els dies de mercat, perquè connecta amb l'autovia A7, un enllaç reobert la passada setmana. La inversió total serà de 48.000 euros i contempla també la millora de les voreres de l'entorn a la trobada dels carrers 13 i 14. A més, es donarà continuïtat a la vorera que ve del camí de la Coma i que actualment és un descampat d'aparcament informal de cotxes. I on també han començat obres per millorar l'aspecte és a l'espai del Parc Francolí de Tarragona. La primera d'aquestes intervencions ja acabada ha estat la remodelació de l'Skate Park. Ha suposat una inversió de 24.000 euros amb la instal·lació de noves rampes en uns treballs consensuats amb els usuaris. Ara, en les pròximes setmanes, es procedirà a la millora de la il·luminació del parc amb la instal·lació de 8 nous punts de llum, una intervenció fruit d'una demanda veïnal pels punts foscosos que acumulaven alguns espais com els camins o els parcs infantils. Per últim, es treballarà la millora de l'arbrat i la creació de noves zones per gossos i animals de companyia, tot en una intervenció integral que vol anar més enllà del mateix parc. Eren tres peces que diguéssim que tenien camp per córrer a nivell de millora al parc. Però les millores del barri del Francolí no s'acaben aquí. Tenim la bona notícia de la Ciutat de la Justícia, que serà un revulsiu molt important per al barri, i després tenim l'altra bona notícia de l'acord al qual vam arribar amb l'Estat perquè s'instal·lessin les pantalles acústiques per tapar el so que esteu sentint ara mateix i que és una molèstia per aquests edificis d'aquí, que és quelcom que està acordat amb l'Estat i que també formarà part d'aquest acord de la cessió de carreteres. Per tant, les millores són integrals des del punt de vista més restringit com des del punt de vista més ampli. Una dotzena de dones i joves en risc d'exclusió social es formaran en els pròxims mesos en la nova àrea comunitària de compostatge que s'ha construït al Parc de la Torre d'en Dolça de Vilaseca. Es tracta d'un projecte europeu on participen 100 ciutats de la riba de Mediterrània i Vilaseca acollirà així l'única experiència a l'Estat. El projecte pilot de Vilaseca formarà en aquestes noves instal·lacions ubicades al parc de la Torre d'en Dolça en gestió de residus orgànics biodegradables a 12 dones i joves en situació d'exclusió social i que no s'estan formant. 6 d'elles seran contractades per la fabricació en el mateix espai de compost que s'utilitzarà en pràctiques agrícoles ecològiques al territori. Un projecte molt ben valorat des de l'Ajuntament de Vilaseca, des d'on posen en valor la doble oportunitat formativa i mediambiental que suposa. Que estem aconseguint
doble resultat, millorar el medi ambient i millorar a les nostres persones, als nostres joves, a les nostres dones, a totes aquelles persones que tenen dificultat en trobar feina. La iniciativa està emmarcada en el projecte europeu Cercles, on participen diversos països de les dues ribes del Mediterrani, sent el de Vilaseca l'únic projecte de l'Estat. A Catalunya està liderat per l'Agència Catalana de Residus i per l'empresa Formació i Treball. Des del govern català destaquen iniciatives que fomenten l'economia circular com aquesta. Ajudarà a canviar també la visió del tractament dels residus i millorarà, per això, el medi ambient, intentant reduir també el canvi climàtic en aquest marc d'emergència climàtica que vivim. Per tant, contribuirà a la mitigació d'aquesta emergència climàtica. El projecte compta amb una inversió global de 3,8 milions d'euros i pretén crear més d'un centenar de llocs de treball als 7 països que en formen part. A Vilaseca, la formació començarà el pròxim 1 de març. I canvis de la vista al port de Torredembarra perquè el pròxim mes de novembre finalitzi la concessió a l'actual empresa mercantil gestora, la societat que s'encarregui d'administrar aquest port. Està configurada per tres socis, entre ells el consistori Torrenc. Ara ha presentat un projecte de pròrroga per poder continuar amb la seva tasca i assolir nous objectius. Entre ells es vol obrir la infraestructura a la societat civil i això es vol aconseguir esborrant algunes barreres arquitectòniques i millorant les instal·lacions destinades al sector serveis. Després de 30 anys, el pròxim mes de novembre caduca la vigent concessió del port de Torredembarra a la societat que el gestiona actualment. No obstant això, els seus responsables ja han demanat una pròrroga a la Generalitat. Ja s'ha redactat un projecte amb els objectius que es volen assolir en aquesta nova etapa. Un nou capítol per al port Torrenc que implicaria fer-lo més accessible a la ciutadania en general, consolidant i millorant les instal·lacions destinades al sector serveis. Això sí, sense intenció de recuperar els locals d'oci nocturn. Apostarem sobretot per tots aquells locals dedicats a lo que és l'activitat nàutica i l'activitat de restauració. I per tant, dotarem també de millores a nivell de lo que seria instal·lacions i estructura. No? Després de 30 anys doncs, de concessió, evidentment, és necessari fer tota una millora de les nostres infraestructures. Una millora d'infraestructures que previsiblement passarà per la integració del port amb el municipi, eliminant les barreres arquitectòniques. I aquesta esdevé sobretot per una permeabilització del que és el passeig front a el que és la resta del port, és a dir, un passeig que entra realment dintre del port fins al final, evidentment eliminant tota una sèrie d'obstacles o de murs i de barreres que la societat civil o algú que pugui arribar a venir pot veure com si fossin petits entrebancs. La direcció de l'equipament portuari defensa que ara s'ha de tenir més en compte l'aspecte mediambiental, pel qual es vol apostar per una gestió més intel·ligent de recursos com l'aigua i incrementar l'ús d'energies renovables. L'avenç tecnològic és també un aspecte inclòs en aquest projecte que ha presentat Port Torredembarra S.A., un projecte que alhora inclou el potenciament de l'àrea industrial amb el Varador com a màxim exponent, un dels més importants, diuen, del litoral tarragoní. Tenim els amarradors plens i on tenim també molta demanda estrangera, sobretot des de l'any 2015, després de la crisi econòmica, durant la crisi econòmica, la demanda estrangera sobretot del navegant belga, holandès, l'alemà, el francès sempre, doncs ha estat en creixement. No? Els actuals gestors del port tenen previst integrar tota la zona del Roquer amb les instal·lacions portuàries, incrementar l'activitat cultural dins del seu equipament i iniciar el pròxim mes d'octubre la instal·lació d'un nou parc de biòtops per incrementar la diversitat marina de la zona i atraure més submarinistes. És la piscina olímpica Sílvia Fontana de l'Anella Mediterrània de Tarragona i és la imatge que destaquem d'aquesta setmana. Hi veiem els primers visitants internacionals que participin en una estada esportiva en aquest equipament. Són els primers, però no pas els últims, perquè Tarragona vol seguir aquesta línia i espera acollir periòdicament esportistes estrangers, per exemple, d'Alemanya o França. Es tracta, doncs, d'una aposta per al turisme esportiu que es vol lligar al voltant d'aquesta anella mediterrània. Amb aquesta imatge, la de la setmana, arribem a l'instant per fer una pausa per la publicitat i en tornar obrirem la segona part del Saló de Plens. Roser Marquès entrevista avui l'alcalde de Montblanc, Josep Andreu. Fem aquesta pausa i tornem. Fins ara.
Comencem aquesta segona part del Saló de Plens, com deia el Gerard, amb temps per l'entrevista. Avui l'Ajuntament de Montblanc treballa de moment amb un pressupost prorrogat a l'espera de si s'aconsegueix un consens que permeti aprovar uns comptes nous per enguany. No és fàcil això amb l'actual escenari que hi ha al consistori amb el govern en minoria i amb una situació, si més no, enrarida. Alcalde de Montblanc, Josep Andreu, benvingut. Gràcies. Anem per pams, ho dèiem, s'està treballant amb aquest pressupost prorrogat. No sé si hi ha converses per aprovar un pressupost nou per aquest any o això ja ho descarten i s'anirà amb aquest pressupost de l'any passat. No, de moment està prorrogat. Ahir teníem comissió informativa i ens vam emplaçar la setmana última de febrer, que tenim el ple el dia 23, doncs l'última de primers de març, que parlaríem amb els dos grups que estan a l'oposició per veure si podíem arribar a un acord amb els pressupostos. Ho intentarem, és molt difícil, és molt difícil, però també vull dir que en aquest moment la situació econòmica de l'Ajuntament, sense tindre pressupost aprovat, sinó prorrogat, l'hem reequilibrat, estem pagant molt per... sota del que és la norma que tenim dels dies de pagament. El 27 de febrer vam pagar tot el 2021 i també estem a l'espera, doncs, que si en tota aquesta qüestió que estem treballant dels polígons industrials, doncs rebem nous ingressos dels polígons urbanístics, que és el 10% sobre el valor del sòl de les parcel·les industrials que CIMALCE té que entregar a l'Ajuntament de Montblanc. Els veu per la labor, aquests dos partits de l'oposició, recordem Esquerra i també Junts per Montblanc. Esquerra, recordem, són els regidors que estaven amb vostè a l'equip de govern, sí, que ara formen part de l'oposició, i Junts per Montblanc en el seu moment va demanar que per parlar, per aprovar aquests pressupostos, volien una auditoria externa dels comptes de l'Ajuntament. Els veu per la labor a l'hora de voler aprovar aquest pressupost? Bé, l'auditoria externa per llei la tenim que fer perquè estàvem en un pla de sanejament i ja s'ha encomanat aquesta auditoria externa. No ho sé, això ja ho veurem, doncs ja dic que estem emplaçats a parlar sobre pressupostos. Jo dic que la qüestió és molt difícil perquè, clar, l'últim que hi té que haver és igual de despeses que d'ingressos amb un pressupost, no? I això és difícil de quadrar. Però bé, ho intentarem i ja veurem si hi ha voluntat, doncs, de tirar endavant les coses o, doncs, que també és legítim, absolutament legítim, doncs diuen que no s'hi senten identificats i no ens voten els pressupostos. Com definiria actualment la situació que es viu al plenari montblanquí? Com són les relacions entre tots plegats? Home, jo crec que són unes relacions molt difícils en el sentit que jo no crec que es doni la situació de l'Ajuntament de Montblanc en cap altre ajuntament de Catalunya. És una situació molt insòlita, Pensem que és una realitat, també és un reflex de la política catalana, no? Vull dir, hi ha un grup que és que ara és PDeCAT, que es va presentar a les eleccions amb Junts per Catalunya, que al míting final doncs hi ha els pòsters del president Carles Puigdemont dalt a l'escenari, de la Laura Borràs, del Pep Rull, que ja se transmet un missatge del president a l'exili, Carles Puigdemont, i que ara aquest grup està allunyat del Junts per Catalunya, està a les últimes... coses que han vist és que estan amb el projecte de Centrem, i que la Núria Besora, que estava en aquest grup, diu que ella es manté amb el Carles Puigdemont, i jo, que em vaig presentar per Esquerra Republicana, però que tothom sabia que jo estava amb el Carles Puigdemont, estava a la Crida
estava com a membro do executivo da Crida, tothom sabia que quin era el meu acostament en el Carles Puigdemont i estic a Junts i que a més estic no tan sols a Junts a l'Ajuntament de Montblanc, sinó que estic a l'executiva de Junts per Catalunya, l'executiva nacional, i bueno, doncs això aquí ho ha convulsat tot i bueno, també és una mica un reflex del que ha passat a la política catalana a nivell global, no? I la gent que va anar amb la meva candidatura, que tots sabien com jo pensava, doncs estan a Esquerra i m'han expulsat, jo que vaig encapçalar la candidatura, de l'Agrupament Catalanista Montblanc. Està decebut amb Esquerra? Bé, jo amb Esquerra crec que... Jo he viscut molt amb Esquerra, jo soc dels que va entrar l'any 91, i que em conec tota la demarcació de Tarragona perquè he estat president d'Esquerra i he estat, tinc que agrair a Esquerra dels càrrecs que he tingut. No he tingut mai càrrec de designació, tots els càrrecs han sigut càrrecs electes que m'ho he guanyat, i també tinc que dir que jo ja mantenia una sèrie de posicions a partir del procés del 2017 amb Esquerra, perquè jo no sé per què vam anar tan lluny per tirar tan enrere com s'ha tirat en aquests moments, i a nivell local, doncs, bueno, jo també només puc dir que tots els que jo no sóc una persona nova a la política montblanquina, tots els que van vindre a la meva llista sabien el meu pensament, sabien quins eren els meus criteris, no tan sols en política, sinó sobre patrimoni, sobre industrialització de Montblanc, i jo no he canviat. Creu que l'adéu de l'acampada jove de Montblanc, que recordem ja no es farà a la capital de la Conca de Barberà i que organitzen les joventuts d'Esquerra Republicana, ha sigut més una qüestió política? Bé, jo em vull creure, i per les converses que hem tingut, i que hem tingut una excel·lent relació amb la gent, amb aquesta generació i amb moltes generacions que han portat l'acampada jove a Montblanc, doncs que hi ha una qüestió de que volien un lloc més a prop de Barcelona, amb més comunicació, i jo ho vull entendre així. Escolteu, aquesta gent de l'acampada jove, ja dic, hem passat diverses generacions per Montblanc, i no sols això, vull dir, quan venien a organitzar-ho, estaven a casa meva, visquent a baix de casa, no? Vull dir, jo tinc una gratitud immensa per la gent que han organitzat durant aquestes generacions l'acampada jove. M'ha dit, estic decebut amb Esquerra Republicana, també a nivell local. També està decebut en com està el procés a nivell català, del que ha sigut i del que és actualment? No, jo li dic que estava decebut amb Esquerra a nivell nacional, perquè havíem... No sé, no entenc la política d'Esquerra ara, que crec que està anant cap a l'autonomisme i encara superaran el que va ser el pitjor cove de Convergència, no? Això sí que estic decebut. A nivell local, doncs, més aviat que estic sorprès, no vull dir que estic decebut. I amb la situació que actualment hi ha a l'Ajuntament de Montblanc, es pot aguantar fins a les properes eleccions municipals? Recordem que queda un any i mig, no és una situació fàcil, el govern està en minoria i ho deia vostè, no hi ha aquest ambient, si més no, en realitat. Es pot aguantar fins a les properes eleccions? Sí, jo crec que sí, per una qüestió bàsica, perquè per la llei antitransfugisme els regidors que van anar amb una llista de l'alcalde no poden fer una moció de censura contra l'alcalde, si no ja m'haguessin fet una moció de censura, ho tinc claríssim això. Jo crec que sí, que es pot aguantar i ho estem demostrant dia a dia i a més estem conscients que som quatre al govern, amb la incorporació del grup socialista som cinc, però que estem treballant moltíssim i ens han caigut a les mans en aquest període coses importantíssimes. Vull dir, el dia 15 de novembre anunciàvem
una qüestió que és molt important pel futur de Montblanc i de la Conca, que és l'arribada de l'acord que havia subscrit amb Cimalse Bonpreu, que va comprar 20 hectàrees en el polígon de Cimalse i que això aquí hi havia, a més d'un compromís d'una inversió de 48 milions d'euros i de crear 475 llocs de treball, que aquesta xifra van posar, però que seran més, ens diuen, no? Clar, això aquí vol dir que hem tingut que començar amb el projecte d'urbanització que ja està licitat. Segurament avui ja es comunicarà a l'enginyeria que ho té que fer. Estem començant a fer, a preparar el projecte de reparcel·lació. Hi ha, sembla, noves empreses molt importants, interessades també en la implantació en aquest polígon logístic. Segurament tenim ja que fer la consulta d'urbanisme, a veure si l'ampliem, perquè Cimalse diu que de seguida ens quedarà ple i ens quedarà curt. Això és molt important per una comarca que estem perdent habitants. Això és el futur de Montblanc. Si podem omplir aquest polígon i fer-n'hi de 1.000 treballadors, ostres, això ens revolucionarà una Conca i un Montblanc que des del 2007 no passa res. Vull dir, a nivell d'habitatges no hi ha res significatiu des de la crisi del 2007. Ara, ja preveient tot aquest creixement, hem obert el tema del pla parcial de la Botadora, que volen dir 220 habitatges. Ja estan la gent interessada en altres parcel·les per poder fer-hi habitatges. Vull dir, això aquí significa revolucionar tota la Conca tal com l'entenem. Això aquí no tan sols tindrem que incidir en l'habitatge, sinó també amb l'educació. L'altre dia parlàvem en una reunió amb l'educació, doncs, que és imprescindible, perquè ens ho demanen, de que posem un segon grau de formació professional d'electromecànica o de programació, que és el que ens demanaran aquestes empreses com a bon preu, no? I vull dir, és, també tenim Hormipresa, que ja està concretant el model d'empresa que farà per fer xalets prefabricats i que bueno, sé que estan avançant, i vull dir que la veritat és que tenim molta feina pels pocs que som. Això aquí sí que ho tinc que reconèixer, però també tinc que dir que estem treballant, i ho agraeixo no tan sols els altres regidors, sinó tot el conjunt de la gent de l'Ajuntament de Montblanc, els tècnics, que estem treballant molt en sèrio per tirar endavant, perquè aquestes expectatives que tenim, que no sempre se'ns donen, a Montblanc i a la Conca, no, res ens és fàcil. El que no podem fer és perdre cap de les bones expectatives que tenim en aquest moment. Parlàvem de la importància, no?, d'aquest polígon de Cimalse amb la implantació, de Bonpreu. M'ha parlat que hi ha altres empreses interessades. La pregunta és obligatòria. Quines són aquestes empreses? No, la veritat és que no, ni ho puc dir, ni el nom en concret. Sé que és del sector de l'alimentació, però no, jo tampoc ho sé, de veritat. Però estan molt avançades aquestes... Sí, jo crec que sí. Crec que sí. Parlava també del futur de Montblanc, el futur de la Conca de Barberà, i la importància d'implantacions com aquesta, la importància del polígon logístic de Cimalse, en un moment en què també s'està parlant, per exemple, de la implantació dels parcs eòlics, de les energies fotovoltaiques. Hi ha aquest debat, no?, d'on s'han d'implantar aquestes noves energies renovables, si s'ha de fer en un repartiment equitatiu per tota Catalunya, si s'han de concentrar més aquí al camp de Tarragona. Com a alcalde de Montblanc, vostè per què està més? Mireu, en altres, la Conca de Barberà, crec que ja l'esforç ja està fet, es creix, però jo crec que tenim que fer un acte de responsabilitat tots els ajuntaments. Nosaltres posem, estem treballant junt amb Bonpreu i altres empreses instal·lades a Montblanc per fer un parc de 30 hectàrees d'energia fotovoltaica,
allà on, tocant al polígon de Cimalsa, i per fer un model de fer energia de Montblanc, que hi participem l'Ajuntament, que hi participin les empreses, que hi participem tots i que sigui una cosa local. No? Totes aquestes empreses que venen, una treu permís, quan en té permís ho ven a l'altre, l'altre la construeix, quan s'ha acabat ho venen a l'altre i no deixem de pertanèixer a un oligopoli elèctric espanyol que és el que ha existit des de temps immemorial en aquest país. El túnel del Coll de l'Illa, l'A27, l'autovia A27, parlàvem amb el subdelegat del govern central, del govern de l'Estat aquí a Tarragona, i quan presentava els pressupostos per aquest 2022 deia les obres estaran acabades a finals d'any, llavors el que s'han de fer són proves per circular i segurament no s'hi circularà fins al 2023, fins ben entrat al 2023. Ara ja no hi pot haver cap altre contratemps? Jo crec que no, jo crec que no, però de dir que realment estem davant de l'obra pública més important i amb més quantitat de diners que hi haurà el 2022 a Catalunya, respecte a carreteres. Són 26 milions i mig d'euros i vull dir que l'obra, per el que em diuen, avança a molt bon ritme, que abans de l'estiu s'acabarà l'encofrat del revestiment del túnel, que després encara faltarà per últim doncs, el terra, el firme del túnel, perquè no pot ser d'asfalt, perquè és inflamable l'asfalt, que serà de ciment, pòrfits, amàrits durs, i que va molt bé, això. El que no va i no ens en sortim és el tema de que facin el projecte, licitin el projecte de l'Illa fins a Montblanc. I clar, jo ja no sé com dir-ho. Quan un projecte d'aquests més posau en coneixement dels ajuntaments, de les associacions ecologistes, fer la dia ambiental, tot això, i licitar-ho, començar-ho almenys uns 5 anys. Vull dir, tindrem un trànsit immens per al túnel de Coll de l'Illa i hi tindrem un coll de botella entre l'Illa i Montblanc, perquè encara hi ha una carretera de dos carrils, bàsicament, no? Reclamar que ens facin això, a més estan els pressupostos. Jo ja no sé com ho tinc que demanar, de veritat. Quines raons li donen perquè això no avanci? No, em diuen que ja es farà. Però és que ja fa quasi un any que vam tenir una reunió amb l'anterior secretària d'Estat de Planificació de Carreteres i ens va dir que era immediat i no es fa. I clar, jo també vull dir i expressar una qüestió. Jo aquest estiu vaig anar a Navarra i vaig fer el camí de Lleida, Osca, Jaque, el canal de Verdun i cap a Navarra. Escolteu, com a mínim hi ha 5 vegades més obra allà que aquí, eh? I allà són carreteres que, la veritat, com que hi ha una despoblació tan gran en el Pirineu Aragonès, feies quilòmetres sol, eh? Però vull dir que siguem-ne conscients, eh? Que hi ha una discriminació per part del Ministeri de Foment respecte a Catalunya, que és brutal. I encara ens diuen i defensen que l'A27, que serà de Sant Sebastià a Tarragona, doncs només serà de autovia de Sant Sebastià a Lleida, a Lleida no hi haurà autovia, fins a Montblanc que n'hi tornarà bé i fins a Tarragona. Home, com s'entén això? Si aquí hi ha una densitat superior més gran que el canal de Verdun i que de Jaque a Navarra. El que sí que ja s'està licitant, també són uns diners que han trigat a arribar, però ja s'estan licitant, s'estan fent les licitacions aquests dies, són les obres per restituir tot el que va deixar, en recordem, la riuada del riu sí. Francolí. No sé si ja tenen tots els projectes licitats, com estan les obres, i sobretot, no sé si podríem dir quan els efectes de la riuada semblarà que ja no hi siguin, o si això passarà.
Sí. Tardarem, però serà realitat de que minimitzarem els danys de l'arribada. No? Mireu, tenim ja en licitació tots els projectes, menys un, que és el més gran, que és a l'entorn del Pont Vell, que com que puja 1.200.000 euros, té que anar al ple i el tindrem que aprovar al ple del dia 23, el dimecres de la setmana següent. Tenim un pla de 18 mesos per fer-ho, però jo crec que en un any ho farem tots aquests projectes. La veritat és que en altres no és que ens hagués afectat més la riuada que en qualsevol poble, sinó que sí, però que també resulta que tots els ponts allà eren de titularitat municipal. El pont de Bolòvi, el pont Vell, el pont del Molí del Pas. En canvi, altres poblacions veïnes, doncs, els ponts, un era de la Diputació, l'altre era de la Generalitat, llavors no, ja han pogut actuar i altres encara fins ara no han pogut actuar. No? Començarem, això aquí serà molta feina, són 3.250.000 euros els que ens han donat de subvenció i ja ho tenim tot programat i bé, doncs, ens tindrem que arromangar i treballar molt, però tenim que fer-ho i en el pla s'ha establert i a més ens hi tenim que posar ara que clar, hi ha ponts que tenim que fer fonaments i tenim que baixar per sota del nivell freàtic per poder fer aquests fonaments i ara doncs, a partir del març serà el moment idoni per fer aquests treballs. També s'estan fent obres, diguéssim, treballs a la muralla. Montblanc sempre està treballant en la muralla. Com estan aquestes obres? Com avancen? Quins terminis hi ha? En quin estat es trobem? Sí, ara estem fent un tram, que és un tram que faltava, que és el tram que en diem de Cal Contijoc, per el nom de la casa que hi havia al davant, i es té que acabar el dia 18 de març del mes que ve, la vigília de Sant Josep. Quasi tenim un mes i un dia. Jo crec que sí que complirem el pla i podrem fer el tancament de l'obra el dia 18 de març. I aquest tram, doncs, en certa manera, ja és l'últim que ens faltava del carrer Major cap dalt a la muralla de Sant Jordi, quedarà tot el tram de la plaça de Sant Francesc ja restaurat. I bueno, doncs ja anirem fent amb el tema del patrimoni montblanquí. Ja tenim solucionat el tema del Palau del Castlà, que l'ha comprat la Fundació Privada per l'Art Ibèric, i estem esperant a veure la convocatòria tant de l'1% cultural com del SPIRET, el projecte institucional de reforma d'edificis públics, per veure, doncs, com que és una fundació, qui pugui anar pel seu compte, i també veure diversos projectes que tenim a la muralla i fora de la muralla, com pot ser la cooperativa de César Martinell, que estem esperant el Spirit aquest i els 1% culturals per veure si podem presentar-nos-hi. Però el cert és que Montblanc té un patrimoni inabastable, perquè doncs, no tan sols tenim la muralla, sinó que tenim un munt de palaus, 18 palaus tenim a Montblanc, i tenim que buscar formes com aquestes de que certes fundacions, com és la que ha comprat el Palau del Castlà, doncs quedin seduïts per Montblanc, enamorats de Montblanc, i doncs decideixin en algun d'aquests palaus fer una seu per fer la seva, convertir-ho en una sala d'exposicions, igual com passa, doncs, Can Farmis i la Fundació Vilacases, que té doncs, a Torroella de Montgrí, té a Palafrugell, doncs també estem treballant per veure si convencem aquestes fundacions de baixar cap al sud
i d'aterrar en Montblanc. El que ja s'ha instal·lat i en el que treballen també és per, dir-ho d'alguna manera, per peatonalitzar més el que és el nucli històric, que no hi accedeixin tants cotxes, per això ara han ficat unes càmeres d'accés al nucli històric. Recordem que es van modificar els horaris per, en converses, no?, amb els veïns, amb els comerciants. Una mica com està funcionant i si s'han de fer noves modificacions per adaptar una mica, no?, el que demanen els veïns i els comerciants i aquest objectiu que hi ha de peatonalitzar més tot el que és el nucli històric. Bé, vam intentar pacificar el trànsit dins del nucli històric, amb això estem. No som els primers, ja hi ha 170 poblacions a Catalunya que tenen aquest sistema de càmeres, un control pel casc històric. Vam arribar a un acord absolut amb l'Associació de Botiguers i Comerciants de Montblanc. De moment només està privat de circular i els cotxes que no estan autoritzats, com poden ser gent que viuen en el casc històric, les tardes de 4 a 9. També vam quedar amb l'Associació de Comerciants que faríem un balanç, que ara ja fa... Bueno, no fa tant, perquè vam començar el dia, després de les vacances de Nadal, vam començar el 10 de gener, vull dir que ha passat un mes i 10 dies, no? Ara quan acabem el febrer ja començarem a tindre dades, ja ho veurem, i ja vam quedar que per Sant Jordi ens tornaríem a veure, faríem un balanç, veuríem si s'ha de canviar quelcom, si hem de fer un horari d'estiu i un d'hivern, però nosaltres el que volem fer, el casc antic, és fer-ho amb el concert i amb la concòrdia de tots els veïns i de tots els botiguers, perquè no volem fer altra cosa que preservar el casc antic. I el volem preservar de comerços i el volem preservar de gent que hi viuen, que com a tots els cascs antics, doncs està... hi viu molt poca gent, i gent a cops amb l'edat molt gran, però jo crec que a Montblanc ja li hem donat el tomb, no? Hi va haver una època, quan se va fer l'Eixample, estic parlant dels anys 60-70, que va ser com una moda marxar cap a l'Eixample, que és molt bonic, I jo crec que ara els avis d'aquells que van marxar, els fills d'aquells que van marxar, ja els diuen, escolta, la casa que encara tenim al casc antic, ni parlar de vendre-la, que allà hi vull anar a viure jo. S'està fent el procés a la inversa, no? Sí, jo crec que li hem donat el tomb. El cert és que viure en un casc antic té certs inconvenients, també té molts cotxos, no? Però a l'última, el casc antic hi acabarà visquent el que vol viure el casc antic, no? I jo crec que cada dia són més els que volen viure el casc antic. Jo vull presumir, com a alcalde de Montblanc, que jo crec que tenim uns dels cascs antics més vitals, amb més gent. Vull dir, el centre neuràlgic de Montblanc és i serà la plaça Major de Montblanc, que és allà on ens trobem, on ens reunim, on anem a... durant el dia, tenim que passar, perquè allò és el cor de Montblanc. Ja se'ns ha acabat el temps, però abans d'acabar aquest mandat, quina és la prioritat per l'alcalde de Montblanc? Mireu, jo diria que en tenim unes quantes, una, i la prioritat de tot és fer realitat el polígon decimal ser l'implantació de Bon Preu i de les altres empreses que habitant. Això aquí és bàsic per una comarca que estem perdent habitants i per una comarca que ens tenim que reindustrialitzar, no? Aquesta és una. Després doncs, també tenim unes altres prioritats, no? Que doncs, estem sortint del Covid, això ha accentuat les desigualtats, és el Montblanc de les persones, atendre aquestes persones i moltes altres coses, però deixem aquestes dues. I el Josep Andreu, alcalde de Montblanc, li queden forces per tornar-se a presentar per l'alcaldia? Bé, això, si em permeteu, és una qüestió que ja parlarem d'aquí uns mesos.
Jo crec que a Montblanc hi ha un planter de gent que poden fer-me el relleu generacional, però bé, aquest tema, si em permeteu, doncs ja en parlarem d'aquí uns mesos. No ho descarta 100%, però. En política no es pot descartar mai res ni assegurar absolutament tot. I sota quines cicles ho faria? Això ho té clar, si es presentés. Bé, això és una evidència que milito a Junts per Catalunya, no tan sols si milito, sinó que estic ocupant un alt càrrec de responsabilitat absoluta, soc del comitè executiu. Alcalde de Montblanc, Josep Andreu, moltíssimes gràcies per haver estat aquí a TAC 12 i haver fet aquest repàs del que és l'actualitat de la capital de la Conca de Barberà. Gràcies per acompanyar-nos. Doncs jo només me faltaria, si em permets, de dir que aquesta nit hi haurà aquest concurs de, entre monuments, batalla monumental, i que Montblanc hem arribat a les semifinals i que ens agradaria ser el finalista i ser el monument preferit per Catalunya aquest 2022. Us demano el vot. Gràcies. Per la muralla de Montblanc. Moltíssimes gràcies, alcalde Josep Andreu. Nosaltres ho deixem aquí amb aquesta entrevista amb l'alcalde de Montblanc. Acabem aquesta setmana al Saló de Plens. Tornem la setmana vinent amb moltes altres qüestions de la política municipal. Que vagi molt i molt bé. Adéu-siau.